Bon dia, benvinguts i benvingudes al nostre informatiu Notícies de Categoria. Avui parlarem d'una científica molt important de la nostra terreta, exactament d'Alberic. Es diu Amèlia Ortiz Gil i és astrònoma en l'Observatori Astronòmic de la Universitat Valenciana. És coneguda per seus objectius inclusius i per fer la ciència més accessible a totes les persones. Ara anem a parlar amb el nostre corresponsal a València, Joel. Parla'ns de la seva importància que va tindre al món de la física i de la seva trajectòria. Joel, ens escoltes? Sí, us escolte bé. Com ha dit el nostre presentador Raúl, avui us vaig a parlar de la doctora Amèlia Ortiz Gil. Va ser molt coneguda al món de la física i astrofísica. És doctora en la Universitat de València i es va especialitzar en la astronomia. Ha investigat en diversos països com Itàlia o Estats Units. Ha liderat en projectes com A Touch of the Universe, que crea models tàctils per a persones cegues. Molt interessant. Per curiositat, Joel, ha guanyat algun premi? Clar que sí. Ha guanyat premis com el 9 d'octubre d'Alberic i Premi Jaume I de Ciències a 2018. A banda d'això, també ha escrit un llibre que es diu Pioneres d'Exploració Espacial a 2022. I per últim, la importància que va tindre va ser apropar l'astronomia a la societat, fer la ciència més inclusiva i promoure el paper de les dones a la ciència. Moltes gràcies, Joel, per parlar-nos d'esta història i de la importància que té la física, Amèlia. Així que amb aquesta història ens despedim i ens verem en el pròxim informatiu.